Canin és una serralada dels Alps Julians Occidentals i és frontera entre Eslovènia i Itàlia. El punt més elevat s'anomena Alt Canin i fa 2.587 metres d'altitud. Resulta que en aquesta muntanya es troba l'estació d'esquí més alta d'Eslovènia, que surt de la població de Bovec i connecta amb la població italiana de Sella Nevea. És molt apreciada per la gran quantitat de neu que cau cada any, el que permet esquiar per les seves pistes fins i tot el mes de maig. Cap al sud-oest d'aquesta muntanya es troba el cim que pujarem, anomenat Monte Guarda en italià i Skutnik en eslovè. De pujada ens trobem el bonic refugi Casera Cal, situat a 1.206 metres d'altitud. Tot ell és de fusta, plenament integrat al paisatge. El seu interior està completament equipat i és totalment accessible. Un indret idíl·lic per passar-hi uns dies en total solitud. Continuant de pujada, arribem a la Carena i aquesta és, potser, la zona més interessant, ja que el camí la ressegueix durant una llarga estona amb imponents vistes als dos costats. Per una banda hi ha el vessant sud-oest de la Serra de Canin i per l'altra la Vall de Zaga. El cim del Monte Guarda és relativament modest comparat amb el Canin, ja que només fa 1.720 metres d'altitud, però és ideal per fer la primera excursió, el primer tast, als Alps Julians.